Pues amb el bàsquet, el Palma Europa està contra les cordes després de perdre el tercer partit de la final per pujar davant el Clínic a Rincón. Si volen ascendir a l'Eport, els de Matías Cerdà no es poden permetre cap errada més. Ara estan obligats a guanyar divendres el Toni Cervera a casa i forçar un cinquè partit que seria Màlaga. El Palma Europa no va estar gens encertat en els darrers minuts de partit i va pagar car un mal començament al primer quart. Hem arrossegat tot el partit el primer quart. Ha estat un primer quart molt dolent en defensa, hem estat molt descol·locats. Ens costa un poc arrencar perquè tenen molt de ritme i juguen en 100% tot el temps. A nosaltres ens costa un poc començar, però hem d'arreglar això un poc i el divendres millorarem i guanyarem. Hem perdut bastant de balons també. I res, és oblidar aquest partit ja, ja l'hem perdut, ja pensar en si ha sigut guanyat el divendres. Les cares de la banqueta del Palma i d'Europa durant tot el partit eren tot un poema. L'equip de Matías Cerdà va pagar car un inici molt dolent. El resultat al final del primer quart era d'11 a 27. 16 punts a baix per un Palma i d'Europa que no va ser capaç de fer cap cistella en joc. Tots els 11 punts els varen fer des de la línia de tirs lliures. Hem començat molt malament i hem anat a remolc tot el partit. Sobretot ha estat això, mal començament de partit. I després també donar-li l'enhorabona a l'Unicaja perquè han sabut aguantar. I això és el que va fer el Clínic a Rincón, aguantar i gestionar el botí aconseguit en aquest primer quart. Alberto Díaz i Pepe Pozas, que acabaren amb 17 i 15 punts respectivament, varen controlar el ritme del partit. I en els moments decisius, Dejan Todorovic va ser letal. Remuntàvem i una altra vegada 10. Remuntàvem una altra vegada 12, remuntàvem una altra vegada 14. Vull dir, aquestes coses erosionen i erosionen a tothom, per molt veterano que siguis. A un minut i mig pel final, amb empat a 68 a l'electrònic, les joves promeses d'Unicaja varen tenir tot l'encert que els va faltar als palmesans. Les dues possessions que disposaren per avançar-se al marcador varen acabar amb dues faltes en atac. Una de Joseph i una altra de Matemales. Al final de temporada i a una sèrie llarga com aquesta, l'equip mallorquí podria pagar l'esforç físic, el seu conjunt molt més veterà que l'andalús. No és una excusa, llavors sí que mos pesarà, això està clar, però bueno, jo penso que si divendres se n'han de morir 2 o 3 i diumenge se n'han de morir nosaltres 2 o 3, doncs bueno, haurà de ser així. Se treu forces de dins i pots estar ben segur que ho donaran tot i el divendres sortirem a menjar-nos el món. Divendres ja no hi haurà marge d'error. Si el Palma i l'Europa vol aspirar a pujar a l'Alepo, haurà de guanyar sí o sí.